L'Institut Bisbe Sivilla serà l'únic local de Calella on es podrà votar el 9N en el procés participatiu on es consultarà sobre el futur polític de Catalunya i sobre si hauria d'esdevenir un estat independent. Els partits polítics catalans pro consulta fan aquests dies l'enganxada de cartells de cara al procés participatiu del 9N. En el cas de Calella, de moment, ho han fet Convergència i Unió i la CUP. Convergència Democràtica de Catalunya ha escollit com a lema per aquesta campanya Siguem positius, units per un país nou, una campanya que es posa en marxa de manera simultània a totes les de la comarca. La CUP també va fer ahir al vespre la primera encartellada a la nostra ciutat demanant que els ciutadans votin el 9N sí sí a favor de la independència dels països catalans.